m'ha tocat dirigir-me a tots vostès en aquest acte protocolari en representació del meu grup. Com tots vostès saben, un portaveu és la persona que parla en nom d'altres. En aquest moment parla en nom del grup municipal popular i el meu grup m'ha demanat que aquesta intervenció servisca per a deixar ben clara quina serà la nostra actitud enfront aquests 4 anys de legislatura que tenim per davant. El resultat electoral ens situa en l'oposició de l'Ajuntament de Morella. Tasca, com bé ha dit la meva companya Vila, important en democràcia i que té com a funció principal el control del govern. En altres paraules, dir-li al govern quan fa les coses bé o les fa malament. Clar està, sempre des de la nostra òptica. I és aquesta i no altra responsabilitat la que ens toca en el repartiment de funcions. Nosaltres som l'oposició a Morella i assumirem, com he dit, aquesta tasca i responsabilitats. Però no acceptem altra càrrega. I encara que el nostre partit governa en la Generalitat Valenciana i en la Diputació Provincial, nosaltres no som responsables de les decisions polítiques que ells es prendran, ja que aquestes institucions compten amb els seus representants tant en el govern com en l'oposició, elegits com a Morella democràticament. El nostre desig és fer una oposició constructiva i ideal als interessos de Morella, com fins ara. Però no deixarem confundir la lleialtat amb altre tipus de coses, és a dir, com fer el rendezvous a l'equip de govern o estar sotmesos a les seves decisions. Ja que democràticament cal debatre, i molt, com es va recordar en l'últim plenari el nostre alcalde, però sempre sent respetuosos amb les persones i les idees dels altres. Però des del grup popular considerem, clar està, és el nostre punt de vista, que no sempre ha estat així. En alguns moments s'han perdut amb nosaltres les formes als plenaris, la qual cosa nosaltres no hem fet mai. I com aquest és el primer plenari de la nova legislatura, creiem que és el moment de fixar les bases dels propers 4 anys de convivència de l'Ajuntament. Considerem que és molt important separar el que és la tasca política i les declaracions dels mitjans de comunicació del que és l'acció de govern, la cortesia i el respecte en els plenaris i en els actes institucionals. Perquè, com es diu en castellà, lo cortés no quita lo valiente. Solo em queda, per finalitzar, donar les gràcies a tots els morellanos i morellanes que amb el seu vot ens han donat la confiança i el suport. I em tenen a mi i al meu grup a la seva disposició.